trobada de clubs de lectura de la biblioteca. L'any passat vam començar amb la primera trobada. La veritat és que tots vosaltres veu ser molt participatius i evidentment hem decidit fer una segona i esperem una tercera, quarta, cinquena, etc. trobada. Veig moltes cares conegudes, evidentment, tots o gairebé tots veniu al club de lectura, però també alguna cara nova, i això ens agrada molt perquè vol dir que encara que no participeu als nostres clubs, o bé sou usuaris de la biblioteca o esteu interessats en temes que fem a la biblioteca. Per tant, això ens agrada molt, ens entusiasma i us agraïm molt que avui hagueu vingut aquí. Heu vist, en comparació a l'any passat, els que vau venir, que hem muntat una cosa ben diferent de l'any passat. L'any passat era com una xerrada, una conferència, tots de cara a la pantalla, i aquest any han dit, no pot ser. Tots formem part d'un club de lectura, doncs què hem de fer? Un superclub de lectura. No patiu, no els farem xerrar. Però en principi no els farem xerrar. Però sí que volíem donar el format de club de lectura, perquè vam pensar que tenia molt sentit, encara que sí que estem molt lluny. Se sent bé? La veu a tothom? Sí, doncs vam pensar que tenia molt sentit que fóssim amb aquest format. I fer aquesta trobada ens agrada perquè quan anem als clubs de lectura coneixem els companys de cada club, però no coneixem els dels altres clubs. Llavors també l'objectiu d'aquesta trobada és que entre vosaltres també es pugueu conèixer, intercanviar les opinions. A mi m'agrada aquest club perquè el que sigui, m'agrada aquest productor, etc. Això és molt maco, a tots vosaltres us agrada llegir, per tant segur que tots aquests temes us interessin. Aquest curs, la biblioteca, aposta molt per la prescripció lectora, recomanacions de llibres. Però volem recomanar sobretot, no només qualsevol llibre, sinó llibres de qualitat i amb un fonament. Per tant, creiem que és molt important llegir la lectura, el que és tothom, i per tant volem dedicar-nos molt a aquesta temàtica. Veureu diferents accions al llarg del curs de la biblioteca, però aquí, per exemple, n'hem començat a fer una. Hem muntat una mica d'estanteria menjadoret, tots vosaltres això veniu a casa, n'estic segura, a més. I el que hem posat aquí és les enquestes que vam fer a finals de curs de com havien anat els clubs. Aquest any ja vam afegir que ens diguéssiu els llibres que us havien agradat més. Hem fet un resum de tots i de cada club hem triat els 3 més votats. Aquests llibres els teniu tots aquí posats. Un resum en aquest cartell i exemplars dels llibres d'aquests, o més d'un. Per què? Perquè jo sé el meu club que vaig quin llibre m'ha agradat, però jo no sé el club d'històrica quins llibres han llegit i quins han agradat, o el club de Casa del Club, que ens porta la companya Rosa, quins llibres han fet i quins llibres han agradat. Aquesta estanteria no deixa de ser una recomanació lectora per part dels usuaris, en aquest cas. Però són llibres que han passat un filtre, primer pel conductor del club, i segon pels propis usuaris, que sou molt lectors i molt bons lectors, ho sabem tots. En aquest moment, per saber què més podem fer a la biblioteca per fer recomanacions lectores i altres coses, donem pas a la Susana, que ens explicarà una coseta. Nosaltres ara el que farem és que comencem. La primera de les intervencions d'aquesta tarda serà la de la nostra companya bibliotecària Anna Artigas. L'Anna Artigas condueix 2 clubs de lectura aquí a la biblioteca, condueix un dels 3 clubs de lectura que tenim per públic infantil, en concret aquest any el de tercer de primària, i a més també condueix el club de lectura i d'escolta que tenim d'òpera, els 2 amb molt d'èxit. Llavors avui el que ens farà l'Anna és que ens parlarà, ens farà un breu recorregut per la història de la lectura, aquesta activitat i aquest ple que compartim tots els que estem aquí asseguts. O sigui que, sense més preàmbuls, donem pas a l'Anna, que ens farà un breu viatge per la història de la lectura. Bona tarda a tothom i comencem en aquest petit recorregut per la història de la lectura. El diccionari diu: llegir, distingir en un escrit els sons figurats per les lletres. Llegir del llatí legere, que vol dir collir, recollir. Recordeu aquell instant màgic, quan éreu petits, de mirar al vostre voltant i de cop sobtadament desxifrar per primera vegada
una paraula i entendre el seu significat. Ho recordeu? Jo ho recordo. Va ser un moment màgic. Mirant al meu voltant, passejant pels carrers i de cop ferreteria, sabateria, forn. A mi em va impressionar. Va ser un moment màgic i revelador. Mirar, descodificar, interpretar, desxifrar, llegir i entendre. Però abans de llegir, cal que hi hagi alguna cosa escrita. Cal escriure. És obvi. Escriure. Representar sons o expressions per mitjà de signes convencionals dibuixats. L'escriptura va ser un invent revolucionari. Va permetre per primer cop gravar en un suport físic una paraula, una idea, un significat i que es quedés allà, aturat en el temps. No direm per sempre, però sí per un gran període de temps. Per ser de nou interpretat, llegit, per gent d'altres temps o d'altres llocs, en fi, per transmetre, per saber, per transmetre coneixement, per explicar històries. Però abans d'escriure ens cal la paraula dita, el llenguatge parlat, l'oralitat, els sons que després van fer paraules que van permetre la comunicació i el pensament, perquè pensem en paraules. Parlar, expressar allò que hom pensa mitjançant el llenguatge articulat. Doncs ja està, ja ho tenim. Parlar, escriure, llegir. O llegir, escriure, parlar, llegir, parlar, escriure, escriure, llegir, parlar, escriure, parlar, llegir, escriure. Tornem a l'escriure. L'escriptura, sense ella no tenim lectura. Escriure prové del llatí, escribere, amb arrels indoeuropees, kelsker, que vol dir tallar, fer incisions. Ja que els inicis de l'escriptura va ser literalment això, fer incisions a la pedra, a l'argila, a la ceràmica. Imagineu si és important l'escriptura que anomenem prehistòria a tot el temps que va passar abans que la humanitat aprengués a escriure i dominés l'escriptura. Estem parlant de fa més de 5.000 anys. I ens referim a la història quan l'escriptura ja permet explicar les històries. La història comença quan apareix l'escriptura. Perquè escriure és dibuixar. El nostre alfabet llatí neix dels dibuixos. Des del primer dibuix dels sumeris, que per escriure mar, fins a la nostra M de mar. Es va escriure, doncs, sobre argila, sobre pedra, sobre pergamí, fins a arribar al paper, inventat a la Xina ja fa més de 3.000 anys. El nostre paper. El paper. Tenim la parla, el llenguatge, tenim el suport, tenim l'escriptura. Ara sí, ara ja podem llegir. Però potser primer ens cal aprendre a llegir, no?
Primer ens cal aprendre a llegir. Primer cal l'alfabetització, acció d'ensenyar a llegir i escriure. Perquè qui llegeix tot això que està escrit? Llegeix qui pot llegir o qui pot aprendre a llegir. A l'abast de qui ha estat l'aprenentatge de la lectura al llarg de la nostra història. L'aprenentatge de la descodificació de símbols, ideogrames, pictogrames, lletres. L'alfabetització no sempre ha estat possible ni accessible per a tothom. Una alfabetització que sigui per a tothom dependrà de molts diversos factors, un dels quals és la complexitat del sistema de lectura. Pot ser més simple o pot ser més complex. Això ja seria un element que ens dificultarà o ens facilitarà l'aprenentatge d'aquesta lectura. Però hi ha més factors. Per exemple, factors econòmics. Depèn dels nivells econòmics individuals o del país allà on naixem, que aquesta alfabetització sigui més accessible o no. O depèn o va dependre de factors socials. Va dependre, per exemple, si eres nen o eres nena per accedir a aquesta alfabetització, o si pertanys a les classes dominants o no. En fi, que la consideració social que es doni a l'escriptura també és molt important. Després hi ha els factors geogràfics. No és el mateix néixer en un entorn urbà, o no era el mateix antigament néixer en un entorn urbà o en un entorn rural per l'accés a la lectura. I també tenim factors polítics. Depèn de l'existència o absència de polítiques d'alfabetització massiva en cada moment de la història, en cada país. Fem història. Els primers lectors ho van ser d'ofici, com els escribes a l'antic Egipte. A l'antic Egipte llegien els escribes, o sigui, llegir era un ofici, i també llegien una petita elit. Després, també a les cultures antigues, com l'antiga Grècia, l'antiga Roma, en pobles orientals, la lectura s'entenia gairebé sempre com un acte oral i col·lectiu. Els textos es transmetien a grups. L'escriptura sovint no tenia, en aquell moment, no tenia espais entre paraules, no hi havia punts, no hi havia majúscules, minúscules, per tant, era bastant difícil la lectura. I per tant hi havia la gent que llegia, i llegia pels altres. Llegir era recitar. Llegien en veu alta, fins i tot quan estaven sols. La lectura era, doncs, vista com aquesta activitat col·lectiva, recitar davant dels altres per transmetre textos sagrats, per instruir alumnes o fer discursos a l'àgora. Més endavant, a l'edat mitjana, estem parlant d'Europa en el món occidental, la lectura a l'edat mitjana encara és principalment una lectura en veu alta. És una lectura oral i es feia en els monestirs, per exemple, i és en els monestirs on es copiaven els manuscrits que es va començar a introduir en l'escriptura els espais entre paraules, les majúscules i els signes de puntuació. I això va anar fent que la lectura fos més fàcil, a poc. I això va anar fent que aquesta lectura es pogués fer en silenci. La lectura silenciosa es va anar introduint, a poc, entre alguns monjos. I pel que s'explica, el moment que es va integrar aquesta lectura silenciosa va ser com un fet gairebé diví.
monjos que observaven d'altres monjos que podien llegir sense moure els llavis. I per tant era com paraula de Déu directa en aquell monge. Va ser molt, molt revelador. En aquell moment apareixen més biblioteques i la lectura ja no va sent tan col·lectiva. Arribem al Renaixement, ara sí. Ara la lectura silenciosa es normalitza i esdevé la forma predominant. Mirem, per exemple, aquest quadre, l'Anunciació de Fra Angelico. Tenim a Maria. A la falda té un llibre. La Maria, abans de que la visiti l'àngel, la Maria està sola, està llegint. Per tant, ja ho tenim. Lectura silenciosa. La lectura ja és un acte íntim, personal. I això reflecteix un gran canvi cultural, aquesta lectura silenciosa. I si ho pinta Fra Angelico és perquè aquesta lectura silenciosa ja s'estava estenent molt entre les elits religioses i intel·lectuals. Però l'accés a la lectura era en aquest moment encara restringit. Els llibres encara eren manuscrits cars i reservats a la gent poderosa. Només llegien nobles, religiosos i erudits. Mirem ara aquesta representació de la Maria Magdalena, de Roger van der Weyden del 1435. És un altre exemple també de la lectura silenciosa i de la lectura intensiva. Llegir moltes vegades el mateix llibre. Lectura intensiva. Normalment, quina era aquesta lectura? La Bíblia o l'anomenat llibre d'hores, que era un recull de pregàries per anar llegint al llarg del dia. Però arribem a l'edat moderna i arriba una revolució. Arriba la invenció de l'impremta. En Johannes Gutenberg inventa la impremta i això ho canviarà tot. Hi va haver una autèntica revolució cultural. Es podien reproduir molts exemplars, molts llibres per a tothom i, a poc, aquests llibres van anar arribant a tota la població. Cada lector podia tenir el seu exemplar i a casa seva. Tot això va ser un procés no immediat. Va requerir del seu temps. I així el llibre deixa de ser progressivament un objecte de luxe. I cada cop hi ha més persones que llegeixen i que llegeixen més. I s'estén així la lectura silenciosa. L'hàbit lector. Apareix l'hàbit lector. I a poc passarem d'aquesta lectura intensiva a la lectura extensiva. Llegir una sola vegada molts llibres diferents. Una lectura extensiva que es consolida al segle XVIII amb tota la presència ja de grans novel·les per tothom. Estem en plena il·lustració, a les portes de la Revolució, i es produeix una àmplia difusió de la lectura, que va acompanyada de posar en valor el jo individual, l'individu, i que era un element important en aquesta societat occidental, posar en valor el jo. I això posava en valor l'expressivitat dels artistes. I aquí les novel·les que expressaven els sentiments d'aquests escriptors. Però aquí encara, amb aquesta lectura silenciosa, aquesta lectura extensiva, encara la lectura no era a l'abast de tothom. No tothom sap llegir, encara. I per això la lectura en veu alta i col·lectiva encara era un hàbit molt habitual entre famílies, o a les tavernes, o
en tallers, en entorns laborals. Mentre tothom treballava hi podia haver un recitador, algú que llegia per tots. I ara sí, al segle XIX, van arribar les polítiques d'alfabetització massiva. Van arribar acompanyades de la prohibició del treball infantil. I clar, tota aquella canalla, doncs, que vagin a l'escola. I van arribar a les escoles, i van arribar a les biblioteques, i van arribar a les llibreries, i cada cop més lectura per tothom. Al segle XX, gràcies al dret democràtic i a l'accés al coneixement, amb la universalització i estatització dels ensenyaments primari i secundari, la creació de més biblioteques, la lectura esdevé ja un dret per a tothom. Nous mètodes educatius, anar a l'escola és obligatori per a tothom, la gratuïtat de l'educació i els sistemes d'ensenyament massiu faran que la lectura arribi a totes les persones. I a poc, més innovacions tecnològiques en el món de l'edició. Es permetien edicions més barates i més edicions de diferents llibres. I sí, i arribem així fins al segle XXI, avui, on la lectura és plenament universal i, a més, ens ha aparegut la digitalització. Podem dir que quasi tothom sap llegir en els països desenvolupats. També sabem que encara hi ha una gran tasca a fer. Ara sí, ara ja tenim aquest accés massiu a llibres, a revistes, a internet, a continguts digitals. La lectura ja no és elitista, sinó que forma part, si volem, de la nostra vida quotidiana. I per acabar, m'agradaria llegir una cita literària, una cita d'en Murakami, que està en aquest llibre. De què parlo quan parlo d'escriure? I en Murakami ens diu: tan fàcil la lectura és en paper o en pantalla, o en qualsevol altre format o mitjà. Mentre la gent a qui agraden els llibres continuï llegint, no ens hem de preocupar. I fins aquí. Endavant amb els clubs. Gràcies, Anna, moltes gràcies. Realment per nosaltres els llibres sempre han existit, però en realitat per poder arribar a tenir un exemplar als dits d'una forma tan fàcil ha estat una tira d'anys de persones que han pensat i s'han interessat per l'escriptura, la lectura, pel coneixement i per la cultura. Per tant, arribar aquí ha estat molt costós. Però bé, l'Anna ens ha explicat molt bé com ha anat tot, els anys que han passat i han evolucionat i realment ha estat molt interessant i enriquidor. Moltes gràcies. I com que som conscients d'això, del que ha costat tot i ho valorem molt, nosaltres el que farem, evidentment, ja us he comentat, són activitats per potenciar la lectura. En farem una d'aquí 15 dies, que de fet ja fa anys que es fa, que es deu llegir més, que és a nivell de ciutat. Aquest any va dedicada al teatre, són 2 rutes literàries, però ens aporta com a novetat que es farà una reading party. Això, una festa de lectura, això va néixer aquest fenomen als Estats Units i són trobades de lectors, que un va amb el seu llibre i llegeix de forma individual, però en grup. O sigui, cadascú llegeix en silenci el seu llibre. Això es farà un dissabte a la tarda, el dia 18 d'octubre. Tina, no et sento. Em sentiu? Es farà un dissabte, el dia 18 d'octubre, això ja us informarem com sempre fem. Merci. I podreu llegir de forma individual, podreu fer lectures en veu alta, hi haurà convidats especials que també llegiran en veu alta. I una altra de les coses que hem programat, però ja serà aquí a la biblioteca i que ens fa molta il·lusió perquè també és la primera vegada que ho farem i crec que serà molt interessant, la Susana ens ho explicarà. Sí, una de les activitats que farem aquesta tardor de prescripció lectora
que no sé si algú de vosaltres ho coneix o ha participat, són les cites literàries express, que també es coneixen com a speed dating literàries, nosaltres les hem batejat com a cites literàries express, i venen de les famoses speed dating. No sé si vosaltres les coneixeu, però l'origen d'aquest concepte, d'aquest tipus de cites, són als anys 90, i el que era són cites, és una manera ràpida i divertida de conèixer gent nova o de trobar parella, i llavors s'han traslladat a altres àmbits, aquestes cites, i també han arribat al món literari. Llavors es tracta de, en lloc de buscar parella o de buscar l'amor, doncs es busquen lectures i es recomanen llibres. És una forma diferent i divertida de fomentar la lectura i de compartir també el plaer per la lectura. Llavors nosaltres ja us he dit que ho hem plantejat com a cites literàries express i estem organitzant una d'aquestes trobades que farem una matinal el dia 15 de novembre. Si us ho voleu apuntar, ho farem aquí a la biblioteca i de moment el que farem avui, perquè conegueu una miqueta de què va i conegueu la dinàmica, és que farem un petit tastet d'aquí aquests 2 sets que tenim aquí preparats i farem un petit tastet perquè vosaltres ho conegueu. Avui fareu de públic, hi haurà 4 persones que es recomanaran llibres i vosaltres fareu de públic, però el dia 15 de novembre, si us interessa participar, ja participareu com a recomanadors en una de les cites. Vull dir que aquí s'apunti, ja us ho explicarem, ja n'informarem per als diferents canals i si teniu dubtes doncs ja els resoldrem, però avui farem una petita mostra perquè veieu de què va. Llavors, avui comptarem, per fer-ho comptarem amb 2 de les conductores dels nostres clubs de lectura, un és la Rosa de Casa al Club i l'altra és la Laura del Club de Lectura d'Anglès, i també participaran 2 de les usuàries de clubs de lectura, que són la Montse Bosch i la Imma Esteban. No sé per on està. O sigui que ara començarem aquesta dinàmica i elles recomanaran, entre les 4 recomanaran 12 llibres. Llavors ho faran en parelles de 2 i tindran 3 minuts per recomanar un llibre i cada una recomanarà 3 llibres. Llavors, ara el que farem és que passarem la cortina i dividirem la sala en 2 parts perquè així elles iran canviant perquè tots escolteu el màxim de recomanacions possibles. Llavors, una cosa important... Ens apuntem el que ens interessi o ens ho passareu? El què? Si hi ha recomanacions de llibres que ens interessa, ens ho apuntem o ens ho passareu? En principi ho escolteu i us l'apunteu, el llibre. Elles, cada una, són 4, i cada una recomanarà un llibre, o sigui que són 12 llibres, tampoc no... I totes aniran passant per les... perquè ho sentiu, tant aquesta nota com l'altra. Llavors el que hem fet és, no de tots, però de la majoria de llibres, n'hi ha 2 o 3 exemplars aquí a les taules. O sigui que si la Rosa recomana un llibre, que us enamoreu d'aquest llibre, després quan acabi l'acte podeu remenar, estan aquí i els podeu agafar, llavors us feu préstec i us els podeu endur a casa. I si no, doncs us els apunteu. En total seran 12. Avui el que volem fer és una mostra, un tastet, perquè conegueu la dinàmica i perquè us animeu a participar el dia 15, que serà molt xulo, i aquell dia no fareu de públic, sinó que estareu asseguts en una d'aquestes cadires recomanant llibres a la persona que teniu al davant. Però ja us explicarem com funciona, però és així de senzill. I avui veurem una mostra. Doncs res, comencem? Imma. Ja podeu prendre... L'Imma i jo cap allà. Comencem aquí. Poso això al mig. Tancar. Bueno... És que això dels 3 minuts és un estrès total, 3 minuts, bueno, jo no tinc ni per dir hola, bona tarda. I a mi no m'ha Bueno, quan ens diguin. Sí, us avisarem nosaltres i... Si us avisarem amb una campaneta quan heu de començar i quan heu d'acabar. I calcularem els 3 minuts aquí. Espera, us orienta amb ella? Sí. Quina por. Hauràs de triar.
Te'n porto tres. Una és un western, una altra és una que passa a la Gran Depressió nord-americana i és la història sentimental entre una noia mig salvatge i un pastor, no d'ovelles. I l'última és una l'estranyíssima relació d'una mare amb un seu fill que és mig psicòpata, és maca aquesta, un mig psicòpata i que a més hi ha una massacre escolar pel mig. Tria. El western. El western. Molt bona elecció. Butcher's Crossing, John Williams. No sé si n'has sentit a parlar. Es va fer molt famós fa, no sé dir-te, 12 anys, 13, 14, amb una que es deia Stoner. Aquesta és la més famosa. És un autor molt poc prolífic, en té 3, que jo li conegui. Aquesta no és la més assegurada, és Stoner, però jo he portat aquesta perquè fa 13 anys que la vaig llegir i la recordo. La recordo vagament, no, en els detalls no. De què va? És un western, passa a l'oest, 1870 i pico, un nano jove que estudia a Harvard, viu a Boston, família tal, i decideix que es vol trobar a si mateix. I per trobar-se a si mateix, què fa? Un viatge, que és només... I per això es podria considerar una novel·la d'iniciació, perquè és un nen que és jove i que es va buscar ell mateix i per tant es sotmetrà a tot un seguit de fets que el faran madurar. Se'n va a un poble que es diu Butcher's Crossing, que és el títol de la novel·la, que és un poble de caçadors de bisons. Caçadors de bisons, què vol dir això? Al 1800 i pico aquest ja començaven a no estar... Faltaven molts bisons ja, dels 6 milions que tenien censat, perquè els mataven per la pell, els deixaven allà tirats i tal. Quin és el missatge d'aquesta novel·la? És un de molt maco. És la relació que tenim els homes amb la natura. És una mica en el rotllo el Walden de Thoreau, l'home amb la natura. I sobretot aquella cosa de dir que els més bèsties que els animals nosaltres. Perquè arribem allà i massacrem. Aquest seria el missatge. I de totes maneres, insisteixo, no és la més fàcil de llegir, no perquè sigui complicada ni d'estructura, és lineal, la vas seguint. És lenta, és molt lenta, és una novel·la, jo diria, amorosa, però és de lectura amorosa perquè l'escriptor ho vol. Llavors, jo vaig trigar 3 mesos a acabar-la. 3 mesos. Però, per què? Com que és natura... Oh, tia! 3 minuts. Bueno, va. Me'n sobraran a mi. No, però... Tu també has de triar. Va. Dents blanques, de les Alice Le llamé corbata, de la Milena Chico, i Els arbres. Aquesta no, perquè l'hem llegit del grup. La corbata, va. La corbata. Mira, aquest és d'aquells llibres que et fan adonar-te que en un llibre molt petit hi pot haver tot un univers. Molt complet. A mi, a la gent que està fascinada pel món japonès, és molt fàcil de vendre, no? Perquè està ambientada al Japó. Però a la gent com jo que Jo també soc dels teus. t'he de dir que em va enganxar des del principi. Em va agradar molt perquè està narrada en primera persona, des de protagonista. I això, ostres, al principi et descol·loca una mica. I relata la trobada de dos estereotips, diguem-ne, de la cultura japonesa molt actuals. Un adolescent que decideix retirar-se del món i de la seva família i tancar-se en una habitació, Hikikomori, i un senyor que té 58 anys, que és el que en diuen el salaryman, que és un oficinista, que s'ha quedat descolgat dels temps i l'han despatxat. I tots dos s'acaben trobant en un parc, perquè Hikikomori, després de veure tant de temps com passaven les coses a través de la finestra, hi ha un dia que decideix posar el peu al carrer, sense dir res als seus pares, obre la porta i surt al carrer i s'asseu en un banc amb un parc. I es troba aquest salaryman al davant. El primer dia i el segon, i primer es parlen només amb les mirades, després
connecten amb les paraules i aquell parc es converteix en el seu refugi, en l'espai on acabaran... És com un punt d'inflexió per tots dos per prendre el següent pas que han de fer la seva vida, el següent pas vital. Perquè es van trobant sovint? Es troben cada dia. Cada dia. Cada dia es troben i cada dia van compartint aquella mica d'intimitat que no troben altre lloc on compartir. Em va agradar molt perquè, potser perquè l'autora és mig-mig, és de mare japonesa i de pare austríac, té una forma d'explicar-nos o de posar-nos en la situació que per nosaltres, que som del món de la cultura occidental, poder ens costaria més. Ella ho fa a pla amor al camí i és molt fàcil d'entendre des del punt de vista en què estan parlant cada un d'ells i quines són les circumstàncies que els han portat a tots dos a estar tan aïllats de la societat. I també reflexa molt bé com en la cultura japonesa el pes de la responsabilitat, la tradició, l'honor, la por, etc. S'ha fet curt. Jo em sembla que jo haig d'emigrar. Jo haig d'emigrar. Adéu. Adéu. Fins ara. Hola. Era ella la que havia de marxar, Has parlat ara? A la Imma no et conec massa, o sigui que no sé què et podria agradar. Llavors, et recomanem un llibre que sempre recomano a tothom quan em demanen una recomanació, que és 84 Charing Cross Road, de la Helen Howe. Sempre el recomano perquè és un llibre que és molt curt, és una història real i són tot cartes. Llavors penso que es fa molt fàcil de llegir i penso que la història és interessant, tot i que és una història molt simple. L'escriptora, la Helen Howe, va estar, penso, durant 20 anys enviant-se cartes a una llibreria de Londres. Ella és americana, ella era americana, i li agradaven molt certes edicions de llibres com molt específiques. Llavors, ella era de Nova York i a Nova York les podia trobar però eren molt cares. Llavors va contactar amb una botiga especialitzada en llibres de segona mà a Anglaterra i va preguntar si tenien certs llibres i si els tenien bé de preu. Llavors van contestar que sí i van començar a escriure's. En aquell moment a Anglaterra encara hi havia fraccionaments, però als Estats Units no n'hi havia. Llavors això també és un tema que es parla aquí al llibre. Ella els hi envia menjar per Nadal. És com una relació d'amistat que comença d'una manera molt, no sé, formal, no? Que estem fent aquí negoci i acaba sent una amistat per tota la vida. I jo penso que, no sé, no és un tema que sigui molt uau, però jo penso que tothom s'hi pot sentir una mica identificat amb això, com es desenvolupa una amistat. També està molt bé, en la meva opinió, perquè veus que la Helen és molt americana i el senyor de la botiga de llibres és molt anglès. Llavors, veure com aquesta diferència és bastant xulo. Si et decideixes a llegir-lo, espero que t'agradi. Tens alguna pregunta? Sí que és una història real, és un recull de les cartes originals. No són totes les cartes, perquè segur que n'hi havia moltes, és com un recull de les més, no sé, les que t'ajuden a veure més la història, com es va desenvolupar aquesta amistat i tot això. I són les cartes de l'americana que demanava els llibres, no de la llibreria. Les tens als dos cantons, sí. Per cert, aquesta llibreria, bueno, existia de veritat, avui en dia posen aquesta adreça, avui en dia és un McDonald's. Sí, ho sé, és decepcionant, però pots anar a aquesta adreça i penso que a fora tenen com un cartellet o alguna cosa que diu en plan, aquí hi havia aquesta llibreria. Llavors és una cosa que, no sé, si vas a Londres, doncs està bé. També perquè en aquest carrer, Charing Cross Road, està molt al centre, hi ha moltes llibreries.
Si ho he fet bé, perquè jo ara et parlaré dels Arbres, que és un llibre brutal. Brutal en tot el sentit de la paraula. I ara no sé si ho he fet bé, perquè va en banda sonora. És la Billie Holiday, el 1959, cantant Strange Fruits. No m'enrotllo més. Està molt vinculat perquè el títol d'aquesta cançó també vehicula el nom d'aquest llibre, Els Arbres. Els Strange Fruits de què parla la cançó són els negres que penjaven a l'època del Ku Klux Klan i aquests són els arbres on penjaven els... Llavors és una novel·la que comença com si fos una novel·la policial, que a mi m'encanten, amb un assassinat una mica peculiar. Es troba un home blanc, totalment desfigurat, sense els seus genitals, i un negre al costat amb els genitals d'aquest home a la mà. Arriba la policia, inspeccionen dades de tot, i els porten a la morgue, però el negre desapareix de la morgue. I al cap de poc hi ha un altre assassinat on torna a haver el mateix negre amb els genitals de l'altre morgue. Els porten a la morgue i desapareix de la morgue. I això seria una mica el fil de la trama del film. Això està ambientat a un poble que es diu Money, a Mississippi, i està ambientat en el primer mandat del Trump, el 2018. I, clar, Missouri és una zona deep Amèrica, on el Ku Klux Klan, encara que ara no es fa, encara hi és, i on el racisme és molt evident. I és molt graciós perquè com que el xèrif del poble i els seus ajudants no se n'en surten amb la investigació, els envien de la capital 2 investigadors negres a investigar l'assassinat. I tota la trama està carregada de fines ironies, i no tan fines, que posen de manifest aquest racisme estructural que hi ha en aquestes zones d'Amèrica, la violència policial i l'assassinat amb un assassinat precedent que va ser... Que ja hem acabat, ja pots acabar la frase, eh? Quan ens aixequem, si voleu, remeneu els llibres. Aquests que hi ha aquí a les dues taules els podeu endur en préstec, previ pas per la comissió. Però estan preparats per això. Hi ha 2 o 3 exemplars dels 12 llibres que han recomanat. Tot i que no heu sentit, alguns no els heu sentit, però els tindreu els teniu per aquí també. Doncs moltes gràcies a les 4 participants que molt gustosament ens han dit que sí, de seguida a fer aquesta mostra de cites literaris express. Doncs és una cosa que farem d'aquí unes setmanes. Si us ha quedat algun dubte, alguna pregunta, o voleu fer algun comentari a algú sobre el funcionament, etc., doncs aprofitem ara que estem tots i podem aclarir qualsevol dubte que pugui haver sortit. Nosaltres no ho havíem fet mai, eh? No ho havíem fet mai. Hem semblat aquí professionals, però no ho havíem fet mai. Us heu trobat bé? El dia que ho farem serà sense públic, llavors també estàs més relaxat, és una conversa només amb una altra persona. Una pregunta, què ho fareu el 15 de novembre? 15 de novembre, sí. Només o fareu més experiències similars? A veure, depèn com us podeu. Si no venim... No, ho dic perquè jo el 15 de novembre estic de viatge i no perdré. Canviem la data. Només que m'apuntaré el següent. Ho provarem, sí, la idea és anar repetint. La idea és que si us agrada
que aquesta activitat es pot anar repetint de tant en tant. I la gràcia és que sempre pots marxar amb recomanacions noves, no és una cosa que va repetint i si vas un cop ja està, sinó que sempre pots participar i recomanar diferents llibres. Però això serà així de peu dret? No, amb nosaltres. La idea és fer-ho no aquí baix, sinó a dalt alguna de les plantes, perquè serà molt més acollidor, tancar la planta i posar diferents grups de parelletes de butaques. O sigui, de dos en dos, no serà aquí un grup 3 o 4 No, parlant són de... cites de 2 persones. Com ara hem fet, 2 i 2, i llavors amb la campaneta hi haurà uns canvis de cadires que ja estaran programats, no serà improvisat, depenent de la gent que som podem fer més canvis o menys, i això, i cada persona podrà recomanar, però també marxaran recomanacions. És l'objectiu. I vosaltres hi passareu un filtre abans o serà... Bueno, deixarem que cadascú triï les lectures que vulguin. No sé que si hi ha algun... No, ho dic per si doneu... O sigui, si pot ser que es repeteixin llibres o... Bueno, que no repeteixin, sí, perquè sí que procurarem que no hi hagi... No trobis tu que escoltes les recomanacions i dues persones que et recomanen el mateix. Per tant, això sí que ho mirarem que no siguin repetides, però a banda d'això volem donar llibertat a cadascú que decideixi què vol recomanar i com que pots explicar per què el vol recomanar, doncs l'altra persona ja pot saber si és un tipus de lectura que li pot donar o... Com han fet elles, que no us heu sentit gens cohibides pels llibres que havíeu de recomanar, no? El que passa que encara que portessin els mateixos llibres, com que has de portar més d'un, sí, pots triar. si la persona diu que ja l'he llegit, clar, si fos O t'emportes alguns de no reserva. seria problema, crec. Una pregunta més, algun dubte? I no hi haurà ningú de públic, no? Això per remarcar, o sigui que tothom que vingui participarà fent una recomanació. Sí. Avui elles perquè ho volien mostrar i per tant perquè ho veiessin, però l'objectiu és que us pugueu sentir còmodes. Simplement parlar amb una altra persona que potser no coneixereu, però només amb una persona, sense públic us estigui escoltant, veient i el patir de dir no sé si ho faré bé o no ho faré bé. Segurament aquest format de l'escrit no s'ha fet mai enlloc. Nosaltres ho hem fet perquè ho veieu com es fa. Sempre es fa per parelles. Ja us anirem informant i ja us explicarem els canals. Molt bé. Cap altre dubte, algú? No és tant una pregunta, més aviat seria una petició. M'agradaria, si m'ho deixeu, 2 minutets per poder parlar amb els meus companys i companyes. Sí, cap problema, endavant. Sí, anirem bé, Ja sé que és una mica estrany, però és que avui per mi és un dia de molta alegria i m'agradaria poder-la compartir. Sí? Doncs bé, moltes gràcies. Bé, pels que no em coneixeu, se'm sent? Sí. Jo soc en Vicenç Puntí i Coma. I avui, justament avui, fa 365 dies que soc membre d'un club de lectura de la BPB. I m'agradaria compartir amb vosaltres aquest meu primer aniversari, que per mi és el meu primer any de vida, perquè penseu que el club de lectura per mi ha representat, doncs, no sé, el meu renaixement, com la llum de la meva vida. No. És que quan hi ha les alarmes de foc, millor que no ens donem res. Pot ser simbòlic, pot ser simbòlic. Fem així. En la meva vida sense llum, jo era una persona normal, qualsevol, fins que un dia em vaig decidir apuntar-me a un club de lectura de la BPB. Vaig trucar. Em diuen que m'he de llegir un llibre cada mes. Sí que van fluixos, van pensar. Vaig calcular una mica i dic, 3 quartets d'hora, una horeta màxim, 3 dies a la setmana i au. Això serà com anar al gimnàs, això.
però sense suar. Sí, ja em pot suar, ja vaig, vull dir apuntar. Sí, no, el llibre ja el tinc, sí, no me'l van regalar. Sí, gràcies. Bueno, vaig pensar, aniràs a passar l'estona, no? Ai, senyor, passar l'estona. Santa innocència. Ara visc enganxat a l'altura. M'apassionen els debats sobre narradors fiables i no fiables. Jo, a mi, discuteixo abraonat dilemes com es pot llegir el final del llibre abans de començar? La resposta és no, Però hi ha gent que ho fan. No sé si coneixeu algú, no? Ai, la BPB. El meu primer dia va ser desconcertant. Perquè, esclar, penseu que jo no hi havia estat mai a la BPB. Què t'imagines? Clar, doncs, feu una mica de taules o cadires i llibres al voltant. Això, no? Bueno, i una senyoreta en monyo i ulleres que et mira i et diu xxxt. Més o menys això. Bé, doncs, amb aquesta perspectiva jo entro a la BPB i... On són les taules? Tampoc hi havia cadires. Un sofà hi havia. Un sofà rodó, més o menys, allà. I vermell. Clar, jo... Aquest tipus de mobiliari, per les pel·lícules, no pensava que s'utilitzava per altres menesters. No, i el pitjor de tot és que ni un llibre, no, perdó, 3 o 4 allà amb una fusta aguantada amb 2 cavallets. Això no és una biblioteca, estàs equivocat, Vicentet. No, era la BPB, I un piano. Però què hi fot un piano en una biblioteca? Si algú el toca, destorbarà l'altra gent o... Si no el toca, doncs que el treguin, que un piano que és un piano de cua, Ai, senyor, està ben despistat. La senyoreta amb monyo i ulleres sí que hi era. Estava allà, però no em va fotre ni cas. Jo m'hi vaig dirigir perquè vaig pensar, clar, aquí vaig rebre un correu Susana electrònic que em deia que m'havia de presentar a la sala d'actes. Biblioteca o sala d'actes. I vaig i dic... Hola, què tal, maco? Benvingut, en què et puc ajudar? No, és que jo pensava que... Jo crec que m'he equivocat. Perquè aquí vostès tenen sala d'actes. Oh, i tant que en tenim de sala d'actes! Que maca que és, Mira, ja la trobaràs molt fàcil. Mira, baixes aquestes escales i a la dreta. A la planta menys 1. Carai, tu! La BPB tenia 2 plantes, Vaig pensar, esclar, els llibres els deuen tenir baix. I va, m'hi dirigeixo, sí, de seguida vaig trobar la sala d'actes. De fet era aquesta, exactament, però plena de dones amb mallot, fent gimnàs. Però això què és, això? Això és una biblioteca. A tota suada. De lloms sí que em vaig veure uns quants, però de llibres no. Em van dir que s'havien traslladat a l'Espai Lab. Lavabo, per exemple. No pot ser. Tot i que en aquell moment vaig començar a intuir que la gent de la BPB havien de ser gent molt estranya. Però tant com convocar-nos al lavabo, no. No sé, ho vaig deixar estar i entro a l'Espai Lab. Una colla de joves tocant rock per tota Castanya, Heavy metal es veu que tocaven. Tots suats, ells també. De soroll molt. De lletra
poqueta. I de llibres, menys. Feia mitja hora que deambulava per la BPB i encara no havies vist ni un llibre. Em diuen que, com que feia bo, han anat a la terrassa. Jo en aquell moment ja estava preparat per qualsevol cosa que em diguessin de la BPB. A la terrassa, clar, home, a la terrassa, la biblioteca, terrassa. I on la trobaré a la terrassa? No, de la planta de dalt. La que he entrat. No, dalt de tot. Que hi ha una altra planta. No, encara una altra, encara, hòstia, això és el Corte Inglés! Vaig buscar les escales mecàniques, no hi havia. Bueno, Vicentet, va, som-hi, cames i amunt, tu, vinga. 12 graons. 12 més. 24 graons i tot just era la 0. I 24 més, 48 graons fins a arribar a l'1. I 72 graons més tard arribo a la planta 2. Esbufegant i suat. Vaig començar a pensar que tampoc hi havia tanta diferència entre la BPB i un gimnàs. Bé, entro, em refaig primer, i entro, bueno, més aviat surto. Hola, què tal? Diu, tu deus ser en Vicenç i Puntí, coma. Molt bé, doncs tu mateix, endavant, endavant. Em miro la gent, un canguelis, unes cares d'entesos tots, d'experts. Vaig pensar, què hi fas aquí, Vicentet? Vaig pensar en el meu pare, que em deia, Vicentet, mira, si tu estàs en una reunió i no tens res interessant a dir, el millor és callar i escoltar. Tal dit, tal fet, tu. Això va, callar tota l'estona. Això sí, vaig practicar l'escolta activa. Vaig sortir-ne prou bé aquella vegada, sí. Però vaig dir, Vicentet, això no es pot tornar a repetir. No pots tornar aquí una altra vegada sense dir res, però prepara't una frase i me'l vaig preparar. Una frase, me vaig treballar molt. Tant que no vaig tenir temps d'acabar el llibre. Després, amb un neguit que portava aquí dintre, que pensava, hòstia, Vicentet, que seràs la primera i única persona del món que arribarà al club de lectura sense haver acabat de llegir el llibre. Sí o no? Sí o no? No. No? No us em tranquil·litzeu. Bueno, comença la sessió. Jo ja portava la meva frase preparada i només havia d'esperar el moment just per introduir, per col·locar-la. Bé, espero, no va ser fàcil, però vaig esperar pacientment fins que dic, m'ha agradat molt això que has dit, Lluís. I ara, si m'ho permeteu, m'agradaria dir que a mi em sembla que el silenci, les omissions d'aquest llibre parlen més fort que les pròpies paraules. Vaig quedar allà quiet, ningú deia res, callat, que Vicentet l'has cagat. No, el teu plat, un va fer així, l'altre també, al final tots, va ser el meu moment de glòria. I després d'això ja, tot l'altre va ser anar sobre rodes. Em vaig convertir ràpidament en un club de lectura directa. Nivell passaré. Sí, perquè hi ha uns nivellassos. L'altre dia una companya meva diu, em sembla que l'he vist per aquí. Sí, la Montse. Diu,
te'n recordes, no? Dius, jo he llegit 3 llibres més del mateix autor perquè així he aprofundit en el seu context. La Montse, veritat o no? Sí, sí. Bueno, i com la Montse, totes, La Mireia, però la Mireia no ha vingut. Sembla que no... Sí. Hi ha molta dona als clubs de lectura. Doncs la Mireia aquell dia ens diu, mira, jo he subratllat cada vegada que apareix el mot pluja i em sembla que simbolitza el dol col·lectiu. No, el nivell és aquest, però gràcies a això he après molt de tots vosaltres, de tot vocabulari, per exemple, subtext, metalectura, interpretació comparativa. No, sí. Jo crec que aviat em pujareu de nivell. Sí, crec que podré passar ràpidament de passarell a mussol. Que m'hi fixo molt, jo. Que no hi llegeixo molt. I a tot arreu, al bus, per exemple. Ah, no, perdó. Ara he canviat l'estratègia. Ara agafo el tren. He guanyat hores de la vida. Ho recomano. Ah, i a casa, al lavabo. El meu espai lap. Ai, que bé, que bé, que bé. Que bé, que bé. No tot tant. No, perquè, clar, no, vosaltres em veu inocular el virus, no? La febre, el frenesí club de lectoril. I ara, aquest any em diuen que només em puc apuntar a 2 clubs de lectura. Va. Lleig. Però vaig dir, no, cap problema, Vicentet, que això tu ho arregles. Però és una mica de trampeta. I em vaig inventar un altre nom. Vicenç Punti Seguit. Ja sé què penseu. Hosti, quina bona idea que va tenir en Vicenç. Doncs no. No va funcionar. Van enganxar ràpid. No, perquè aquestes conductores dels clubs de lectura, penseu que és gent molt espavilada. No, jo ja sé que així, a primer cop d'ull no ho sembla. Però sí. Penseu que han de solucionar gestions de problemes entre persones. I fins i tot també han de controlar el temps meticulós. Ai, el temps. Hosti, dec haver passat els 2 minuts, no? No hi ha problema, fes. Doncs va, acabem. Res, content que hagi finit aquesta sequera estival i puguem reprendre un altre cop la nostra activitat. Llegirem, discutirem, riurem, pensarem i de tant en tant, molt de tant en tant, potser trobarem aquell llibre que ens tocarà l'ànima. Per tant, queda inaugurat aquest nou curs i esperem que els clubs de lectura... Ai, no, això no. Perdó. Cap problema, fes, ja endavant. Sí? Sí. Ai, no, home. Sí. Pots, Doncs molt agraït perquè podré fer el que volia fer al començament, que encara no ho he fet, que és, primer de tot, donar-vos les gràcies a tots els companys i companyes per aquest any que m'heu regalat. I després, doncs, felicitar aquest magnífic equip de la BPB, la biblioteca, on, si vols un llibre, l'hauràs de suar. Plan B. Mestre, sisplau,
música. Per molts anys, companyes i companys, per molts anys a la Biblioteca Pilarín Vallès i per molts anys a mi, Vicent Puntí Final. Moltes gràcies, Vicent Puntí Coma. Al final podeu seguir tots els punts. Segur que us heu vist també en algun moment reflectits en tots els moments que el Vicenç ens ha escenificat i res, doncs moltes gràcies. Vosaltres per convidar-me. Però tu vens algun grup, de veritat, o no? Doncs ja arribem al final, ja arribem al final, però ja sabeu que sempre ens agrada fer algun petit regalet. Ah, hi ha lliga també. I no sé si a l'entrar heu agafat tots i totes el paperet aquest. Amb aquest paperet podeu obrir, no l'heu obert? No! Podeu obrir! Som molt obedients. En aquest paper hi ha frases de llibres que estan relacionades amb el plaer de llegir, les llibreries, les biblioteques, i això que teniu a l'autor que escriu aquesta frase. És una frase que tingueu de record sobre el plaer de llegir. I després, en aquest paperet, a la part de baix hi ha un número, i aquí és on el que farem ara, és que farem un sorteig de 8 blocs de 2 llibres entre tots nosaltres i traurem unes boletes i el número que surti doncs seran els que hauran aconseguit aquests blocs de 2. Ara la Tina anirà a buscar 8 mans innocents que treguin 8 boles i el número que surti doncs heu de mirar el número que teniu i això, farem els 8 regals. El músic. 58? Molt bé. Bé, felicitats. No sé si quants centrats. 60? El músic 21, sembla. 21. Papeus el podeu quedar. Vicenç. 18. No, sí, ara. 29. Jo. Ah, L'11? 11? El 12? 12? Poder no l'agafar ningú. Ningú té el 12? Sacseja la Constantina. Número 5. 5. Gràcies. Sí. Jo? Va. Si sou 10, s'imagina.
39. 39? Sí? Evidentment no tancarem sense agrair a la nostra companya Anna Artigas per la xerrada que ens ha fet tan interessant, crec jo. Evidentment les 4 participants a les cites literàries, la Laura, la Rosa, la Imma, Ha sortit un moment, ens revivirem, i la Montse. Evidentment també en Pep Vicenç, que ens ha fet una exposició sobre els clubs de lectura que jo crec que hem identificat bastant tots. I per últim, però no menys important, l'Anatoli, el nostre músic que avui ens ha acompanyat, violinista ucraïnès, refugiat, que ha tocat a diverses orquestres filharmòniques, a diferents grups d'Espanya, i que actualment viu a Barcelona i que molt gustosament avui ens ha acompanyat i ens ha escoltat una música en directe que sempre és un plaer. I per acabar-ho, ara ens relaxarem, ens podrem aixecar i us convidem a una copeta de cava, una mica d'aigua, i així entre tots podrem fer una mica de deu remenar un llibre. Thank you.
Adéu, vagi bé. L'altre